I si no m'equivoco, les signatures recollides en total van ser 256 que vau presentar conjuntament amb la moció. Creieu que són poques o i que es podrien haver recollit més o creieu que els ciutadans de Cardedeu van respondre bé a aquesta recollida? Jo crec que va estar força bé, tenint en compte que vam tenir poc temps per fer-lo, que la gent que ho fèiem teníem poc temps per dedicar-hi i que no hem fet una campanya de recollida de signatures molt bèstia. No, si no, no hem estat pel carrer cada dia, sinó que van ser dies molt concrets i alguna persona a nivell individual, o algunes persones en aquest cas, que, bueno, que s'han dedicat a recollir signatures per aquí i per allà, però no ha sigut una campanya contínua de recollir signatures. Llavors, en aquest cas, jo crec que hem d'estar satisfets, perquè recollir aquest número de signatures, que nosaltres volíem en principi que fossin 300, ho consideràvem un número digne, però amb els mitjans que hem tingut i el temps que hem tingut per fer-lo, jo crec que 256 és un número que s'apropa bastant a la dignitat. I podríem haver recollit moltes més segurament si haguéssim fet més feina, segur. I com es va organitzar més o menys aquesta moció? Bueno, doncs va ser durant l'estiu, que tota aquella explosió de comissions que va sortir, doncs, al final, clar, quan arriba l'hora de la veritat, no? Que s'assembla com una comissió i ja fa treballar, te n'adones que no tens temps. I llavors s'apaguen totes aquestes comissions, que sembla que s'esfumen, i queda un grup de persones, bastant gran, però un grup de persones que diu, bueno, era, què fem? Però jo estava allà, però ja no hi és aquella comissió, i bueno, es va decidir muntar com una mena de comissió que vam anomenar Continguts 15M, per aglutinar totes les comissions o tota aquella gent que s'havia quedat despenjada i que volia continuar treballant. Perquè, clar, no val la pena tenir una persona dedicada a educació, una altra persona dedicada a sanitat, però, mira, treballem tots plegats i anem fent, no? Dividint la feina, distribuint la feina de cadascú que vol, la que pugui fer, i endavant. I aquí va ser com va sortir el tema de fer, hòstia, doncs, podíem fer una mena de moció, preparar una moció i d'alguna manera presentar-la a l'Ajuntament, no sabíem com encara, i que els nostres representants, entre cometes, perquè això de que no, entenem que ningú ens representa, almenys en com ha de ser la democràcia, que ens miressin a la cara i ens diguessin, no, les retallades són necessàries. A veure amb quina cara ens deien això, no? I, bueno, pel que sembla, només n'ha sigut uns quants, molt pocs, que han tingut bueno, aquesta valentia, entre cometes, de dir-nos són necessàries, és necessari que tingueu menys sanitat i menys educació i menys serveis socials. Per fortuna s'ha aprovat i ha sortit endavant. I has comentat que van sorgir moltes comissions. Actualment, a l'Assemblea d'Indignats, quantes comissions teniu treballant? Actualment actives, bueno, activa, l'única comissió que hi ha és la de Continguts 15M, que és l'aglutinadora de comissions. A partir d'aquí, si entra més gent que vol treballar i es crea algun grup de treball molt concret, clar, d'aquí sortirà una comissió X, de sanitat, d'educació, el que sigui. Però de moment tots estem allà. No sé, les 20 persones que més o menys treballem de manera contínua o discontínua, però que estem allà, estem a la Comissió de Continguts 15M. És difícil organitzar una assemblea d'aquest tipus? No, no, no. L'únic que s'ha de fer és, bueno, un cop que la convoques, complicat és portar la comissió. Perquè, clar, ha de sortir una persona que prengui l'acta de l'assemblea i la persona que faci la moderació. L'última assemblea, per exemple, aquestes figures van estar una mica... Vam tenir una persona prenent acta de la comissió, però no hi ha cap moderador. I al final es va convertir com una mena de discussió de veïns i no va quedar gaire clar. I llavors la propera ja volem que sigui una mica més seriós, perquè al final la qüestió és parlar ordenadament, que cadascú digui la seva, però que quedi tot molt clar. Perquè al final, si no fas així, queda tot com una mica... Ui, què es va dir? Què no es va dir? Hòstia, però no tinc clar, jo crec que aquell va dir i tal. I bueno, encara que hi ha un acte, sempre queda el dubte, no? Si no, que estan clars els temps i les maneres de fer. Aquesta és la part més complicada, crec que jo. Més que muntar-la, organitzar-la, és quedar i un cop quedes, bueno, com ho muntem. I abans estàvem parlant de la moció, un cop aprovada, ara quin és el pas següent dels indignats?
pas següent és veure com continuem, encara que ja tenim idees. De fet, ja tenim, almenys és, la idea ara és, depenent de la gent que siguem, veure per on tirem. D'entrada, com que eren pocs, vam dir, bueno, pues, podíem fer xerrades per fer difusió al poble de què representen les retallades i la crisi econòmica en general, no? De qualsevol tema, tant a nivell d'ecologia com a nivell econòmic o de formes de viure o banca ètica, no sé, hi ha milers de temes per parlar, no? I ara d'entrada tenim apareulades, un parell de xerrades sobre sanitat, que encara no s'ha de decidir el dia, però tinc les persones ja que les faran. I bueno, el tema ara és buscar el local, concretar el dia i començar a partir d'aquí fer xerrades. Clar, tot depenent de quanta gent pugui vindre a partir de les assemblees, es faran unes coses, unes altres, però hem de ser realistes i clar, no podem abarcar-ho tot. Llavors, tirarem, durant d'entrada segurament tirarem per aquest camí. S'ha decidit en assemblea, però bueno, en les assemblees anteriors el camí marcava per aquesta via, no? Uh-huh. I una altra pregunta seria, quins mitjans de comunicació en teniu ara mateix els indignats, per, a part de les assemblees, uh-huh, per comunicar-vos amb les persones que no puguin assistir? Bueno, ara mateix només per internet. Tenim el blog on anem fent difusió més o menys de les actes de les assemblees i de tota aquella informació que pugui sortir de l'assemblea, coses que fem, no? del que fa la comissió de continguts 15M. I, bueno, tenim un Twitter, però està una mica abandonat perquè és complicat arribar a tot. Llavors, des del correu d'indignats també fem difusió a la llista de correu del poble, també fem difusió a la premsa i a les entitats de Cardedeu. Pel Facebook també, òbviament. Tenim un perfil, tenim un grup, on anem fent allà una mica de gorgoteo. I bueno, però clar, el tema és que està tot concentrat, diguem-ne, en fer difusió per internet. Falta sortir al món real i fer cartells o fer alguna mena de difusió pel carrer del que fem. I això és més complicat perquè requereix més temps, requereix diners per certes coses i clar, amb els que som és complicat. Mm-hmm. I una altra pregunta seria, ara que arriba l'hivern, uh-huh, teniu pensat seguir a la mateixa plaça d'Ajuntament o buscar un local per fer les vostres assemblees? Sí, estem buscant alternatives perquè clar, ara amb el fred de l'hivern serà complicat quedar allà. S'ha parlat una mica a veure si podem parlar amb associacions de veïns o algun local de l'Ajuntament, però clar, amb l'Ajuntament si es deixa algun local hem d'estar constituïts legalment com una associació o com una entitat i volem sortir de tot això, d'aquestes formalitats. O sigui, som gent del poble que necessitem un lloc on parlar, ja està, res més. I bueno, serà complicat de trobar, suposo, o no, clar, tot dependrà una mica de com ens movem. Però vaja, jo crec que amb associacions de veïns o locals d'associacions de veïns o alguna persona que, no sé, que tingui un local buit i no se'n vull deixar, per què no? Però, bueno, d'entrada, ara mateix amb meus sembla complicat, però bé, no hi ha alternativa, o sigui, no podem estar al carrer amb l'hivern, està clar. Uh-huh. I teniu algun tipus de comunicació amb les altres assemblees dels altres municipis? Per exemple, Llinars, uh-huh, o Granollers, o alguna del Vallès Oriental? Sí, tenim comunicació més o menys fluida amb Llinars i Cànoves i Samalús. I hem intentat anar a les assemblees, perquè ara a Granollers, bueno, Granollers, de Granollers va sortir la iniciativa de fer una mena de coordinador a les assemblees del Vallès Oriental, però encara no hem pogut anar a cap d'aquestes reunions de coordinació. Ens agradaria anar, però clar, el tema és que, clar, com sempre, el temps de cadascú és complicat trobar la manera de poder fer tantes coses, no? Però bueno, bàsicament, almenys en el que són les assemblees més properes, sí, tenim concert de comunicació, sí. De fet, el taüt que vam portar a l'enterrament de la sanitat pública que vam fer a la festa major era de Llinars. O sigui, es va deixar la gent de Llinars. O sigui que, bueno, en aquest cas hi ha col·laboració, encara que crec jo que hauria de ser més, més,
S'hauria de fer més vegades aquesta col·laboració, però és complicat pel tema temps, com sempre. No? Què és més important? Una assemblea que es faci a àmbit municipal, al poble, o una assemblea que es faci, per exemple, que es reuneixi a tot el Vallès, o per exemple, com es feia a Barcelona, que reunia persones de gairebé tota Catalunya que s'apropaven a Plaça Catalunya a fer aquestes assemblees. Què per tu, o millor dit pels indignats, què creus que seria millor? Home, pels indignats no sé, perquè clar, aquesta és una pregunta que mai ens hem fet, em sembla. Però bueno, a nivell personal almenys crec que clar, el que són assemblees de poble han d'existir. És important també tenir assemblees de coordinació, almenys o assemblees d'assemblees o coses d'aquest tipus, per posar coses en comú i no duplicar esforços. No sé, si aquella gent ha fet un esforç i ha fet uns fulletons d'informació sobre retallades en sanitat, oi, pues, puc aprofitar-los i no fer doble feina, no? Un exemple una mica tonto, però bueno, va per aquesta via, no? Però vaja, el que són assemblees de poble han de ser, perquè cada poble té la seva idiosincràsia, els seus problemes, i la gent, només la gent del poble entén aquells problemes. Llavors, és una manera d'implicar la gent en els problemes del dia a dia, de trobar solucions tots plegats, i tirar endavant. Llavors, si hi ha temps, com sempre, llavors anar més enllà. Però és complicat. Però bueno, jo crec que el més important són les assemblees petites que no les grosses. Les grosses són importants, òbviament, perquè es parlen de més coses, més a nivell general, més de lo que és a nivell de societat, però bueno, quan no es pot arribar a tot, no es pot arribar a tot, clar. I creieu que els governs que hi ha ara mateix, tant municipal com estatal, us estan prenent en sèrio aquestes, els indignats que hi ha actualment? No sabria dir. Jo crec que, home, una manera que es prenen potser en sèrio és que no volen donar gaire raó del que fem. De que la informació que donen és bastant sesgada bastant manipulada. En aquest sentit, jo crec que ens donen bastanta importància, crec jo, perquè si no informarien d'una manera més lliure o més subjectiva. Però per altra banda, suposo que com que viuen en la seva bombolla, i sembla que som quatre replegats que estem allà i que fem una mica el tonto, doncs, de moment es deixen en pau. Però clar, quan passen coses realment importants o toquem allò que hem de tocar, es comen els pals. I llavors, clar, és com una mena d'ambivalència, no? Per una vegada no es prenen gaire en sèrio o no es volen fer cas, i per altra banda sembla que tinguin certa por, no ho sé. Quin és el paper que haurien de tenir el govern ara mateix? El paper del govern, bueno, clar, que és la pregunta, si jo fos president. No sé, jo crec que el govern el que hauria de fer és posar-se del costat dels ciutadans, de la gent. El que no pot ser és que estigui defensant interessos privats, interessos de grans grups de poder, interessos de la gent que té la palla pel mànec. Perquè no són aquests, encara que potser en certa manera sí que han sigut aquells els que han fet que el president sigui el president i que el que està a la posició estigui a la posició. Però som nosaltres, el que són les regles del joc, en democràcia, els que hem decidit que aquella persona estigui allà. Llavors, aquella persona que està allà ha anat amb un programa electoral i el que no pot fer és, d'aquest programa electoral, aquell que jo deia que faria tot allò, que no feia retallades i que faria milloraria la sanitat i faria uns millors serveis públics, doncs de cop i volta digui, no pot ser, i ara hem de retallar tot allò. Bueno, doncs, escolti, si estem en democràcia i vostè no pot complir el seu programa electoral, convoqui un referèndum o dimiteixi del seu càrrec i faci un programa electoral en què digui retallarem això, això, això i això. Llavors, si la gent vota que vol fer retallades, doncs, llavors anar endavant. Però si no, doncs, sortirà un altre que potser ho farà d'una altra manera.